El duel estel·lar de la jornada en tercera entre l'Ontinyent i el Vila-real C, el quart contra el segon classificat, acabà amb victòria 2-0 per als locals, amb gols d'Abengózar i Cristo que pugen fins la tercera posició, compartint punts amb el Novelda. Aquest és un important triomf per a l'equip de Miguel Ángel Mullor, que acaben a més amb la imbatibilitat del segon filial groc. Conseguir una victoria contra un rival que no había perdido ningún partido nos da mucho prestigio, mucho mérito y nada, felicitar a los futbolistas, a todo el mundo que ha venido a apoyarnos, porque yo creo que los chicos en una plantilla cortísima de las dificultades que estamos teniendo para entrenar y demás, se está sobreponiendo a todos los problemas y está dando soluciones a base de puntos. El primer gol ha sido una contra perfecta, trabajamos mucho en ello, pero se ha visto hoy fantásticamente y luego pues bueno, en la segunda parte hemos decidido dar descanso a Fran porque necesitábamos ocupar más los espacios, hemos sacado a Cristo y bueno, nos ha dado un buen rendimiento, ha marcado un gol y hubiera podido hacer varios más. Ahora sabíamos que teníamos que ir a todas porque si no pues nos iban a pintar la cara, pero bueno, creo que el equipo a nivel de actitud, a nivel de compromiso ha estado de 10 y yo creo que la gente también animando le ha dado un plus más, sobre todo en los últimos 15-20 minutos que la gente ya estaba muy cansada y yo creo que entre todos pues lo hemos conseguido y contentos. El partit on es va guardar un minut de silenci en honor a les víctimes de l'accident del Chapecoense brasiler es jugà en un nou escenari, aquesta vegada a l'estadi municipal La Puríssima d'Ontinyent. Comença amb les forces molt igualades, però el primer en temptar la porteria fou l'equip local, amb un llançament de falta de Fernando Domènech. Els visitants van respondre amb una treta de córner que Raúl Poveda es va encarregar de rebutjar amb els punys. Els dos equips volien dominar el joc i intentaren possessions més o menys llargues, però seria l'Ontinyent qui s'aproximaria amb més insistència a l'àrea del Vila-real C. Després d'una falta lateral rematada per Abengózar al punt de penal que se n'anà alt, el defensa visitant Nani va estar a punt de marcar en pròpia porta. L'Ontinyent va respondre a la contra amb una jugada trenada entre Casano i Soler que des de la dreta creuava el segon pal, on va aparèixer Abengózar per a rematar al fons de la xarxa, fent pujar el primer gol al marcador. 4 minuts després, Abengózar passaria a Francesc, però la defensa groga va estar atenta. Abans del descans ho intentaria Fernando Domènech de falta. Al descans, cada míster realitzaria canvis entrant Cristo per l'Ontinyent. El davanter va tindre la primera només arrencar el segon temps amb un mà a mà amb el porter filial. Començaria així un intercanvi d'ocasions amb arribades per part d'ambdós equips. Al 55, el visitant Dario es planta davant de Poveda, però Edu Mesas Vaispal evita l'empat. El partit continuava amb ocasions diverses i encara quedava mitja hora de joc. Als minuts finals arribà amb el Vila-real C intentant trobar un buit i amb l'Ontinyent esperant la contra perfecta per a rematar. Al 86, Genis veuria la segona groga i els visitants es quedarien amb un menys sobre el terreny de joc. A falta d'un minut arribaria la sentència amb Cristo, que aprofità la passada en profunditat per batre a Folli i marcar així el segon del partit i el primer amb la samarreta blanquinegra. Amb el temps complit, Nani va veure la segona groga, quedant-se el filial amb 9. Abans fou a més expulsat el segon entrenador Javi Guerra. Jugábamos contra un muy buen equipo que nos ha igualado bien, pero bueno, sabíamos que ellos iban a tener la posesión, que es un equipo hecho para eso y nosotros teníamos que esperar, trabajar, estar juntos, ser agresivos, ser competitivos y a partir de ahí pueden iniciar contras, ¿no? Ha sido una lástima que como comentas no hayamos podido ampliar para estar un poco más tranquilos todos, pero bueno, aquí en tercera hasta jugar contra el último es sufrimiento y bueno, al final todo ha salido bien, hubiéramos podido ampliarlo, no ha podido ser, pero los 3 puntos quedan aquí y ahora mismo estamos en una posición en la tabla muy de prestigio. De la trilogia de la zona alta, on trobem al Vila-real C, l'Oriola i l'Olímpic, el primer duel es salda amb una victòria que pel vist sobre la gespa pogué quedar curta, a banda de ser l'al·licient de ser el primer equip que derrota al mini-submarí groguet. Son rivales de entidad, rivales que están llamados para estar arriba y nosotros pues bueno, estamos dando la sorpresa semana tras semana y esperemos que este resultado nos llene más de confianza y poder viajar a Orihuela con muchas ganas e intentar sacar algo de allí. La propera jornada, que serà intersetmanal aprofitant el festiu del 8 de desembre, l'Ontinyent visitarà l'Oriola.